crema ECA es va crear, diguéssim, per treure les calcificacions del tendó supraespinós i també serveix per altres tendons que siguin superficials. També té aplicacions amb l'esport per treure, diguéssim, contractures musculars i en tensofits. De fet, serveix per qualsevol tendó que sigui superficial. Em dic Eloi Julià, soc professor d'EUCES. Avui hem vingut a fer una xerrada a tots els alumnes que formen part d'Alumni i hem explicat una mica la diferència que hi ha entre un embenat funcional, un kinesiotape i un dynamic tape. L'únic que volia en aquesta era explicar quan se n'aplica una, quan s'aplica l'altra o com poden aplicar barrejat les diferents tècniques. Hola, jo sóc la Vanessa Piella, sóc exalumna d'EUCES i formo part d'EUCES Alumni. I avui he vingut a la jornada que ens informaven sobre com ser un tutor i ens informaven de com havíem de portar-ho i com saber ensenyar més bé als alumnes i poder ajudar a formar-los. Soc el Pep Rodríguez, soc un dels integrants d'EUCES Alumni. Vaig ser primer de tot estudiant d'aquí i ara formo part del cos docent i d'EUCES Alumni. He tingut l'oportunitat d'estar col·laborant en diferents voluntariats, que és un dels molts avantatges de les que disposa EUCES Alumni, i animo a tots els integrants i exestudiants d'EUCES a incorporar-se dins del gran món d'EUCES Alumni.